nuestros somnis de volar. Per fer aquest experiment necessitarem un globus, enganxines, un punxó, un CD i un tap de plàstic. Ara que ja tenim tot el material preparat, anem a començar l'experiment. Agafem el tap i li fem forats al voltant. Hem de fer molts forats. Agafem el tap i el CD i amb la pistola de silicona li posem per el voltant. Si volem podem posar enganxines, però no posem moltes perquè no funcionarà. El girem. I el fiquem al tap. Ayúdala, aguanta bien el tap.